Bueno, avui amb la notícia que llàstima de que això no té aturador i veurem a veure el nou panorama de les curses per muntanya a Catalunya i bé, però bueno, hem de seguir no enfonsant-nos i intentant doncs, sobreviure com puguem. El millor de tot és que tinguem salut, que ningú de nosaltres doncs, tingui res bueno, res, que feia temps que volíem parlar amb tu. Ets col·laboradora d'Ultras Catalunya, diplomada en nutrició esportiva, segur que tothom et coneix. I bueno, de què ens parlaràs avui? Bueno, pues avui crec que el tema de conversació va molt lligat també a les notícies que hem tingut últimament, que és precisament la diferència, no?, entre com adaptar el que mengem, ja sigui a les competicions i ara en els nostres reptes personals. Hi ha hagut gent que, com que ho he publicat en els posts a l'Instagram, deia, ostres, doncs depèn de com ens tancaran i no podrem fer res. Però si ens hi fixem no és el confinament que vam tenir al març i és un confinament No, ni molt menys. Creuem els dits. Toquem fusta. Llavors crec que, que sàpiga una miqueta... Bueno, doncs això, que la gent sàpiga una miqueta com fer-ho i com il·lusionar-se, no?, un altre cop per aquest entrenament diferent. Xavi, hola. Si hi ha algú de vosaltres que vol fer-li alguna consulta a l'Anna, doncs que ho deixi al final als comentaris i li comentarem després. Doncs això, ens adaptarem a el que hi ha. Ara mateix a l'actualitat, doncs això ens farà estar confinats durant almenys 15 dies, sense competicions esportives, però el bo és que podem seguir fent els nostres reptes personals. Llavors, una mica la xerrada anava per aquí, no? Doncs quin canvi d'organització hi ha a l'hora d'alimentar-se amb el que és una cursa convencional amb un repte personal. I volíem aprofitar-nos de la teva sapiència doncs, perquè ens ho puguis explicar. Sí, bueno, mira, és bastant diferent perquè hem de tindre en compte que a una cursa hi ha facilitats però també hi ha coses en contra. En una cursa tenim els nostres avituallaments, no, Albert? A més, tu i jo hem coincidit en unes quantes curses. Bueno, el que prepara l'organització, però mai acabes de saber quines marques són, exactament què és. Hi ha poques competicions on et fiquin, mira, a tal lloc hi haurà això, això i això. I a vegades hi ha errors humans on poden extraviar-se aliments. A mi ens va passar una competició que vam preveure una sèrie d'aliments, els voluntaris es van equivocar i van agafar-lo d'un altre avituallament. Llavors, clar, hi va haver Bueno, són coses que al final poden passar. Jo crec que un repte personal, ja saps, Albert, que soc molt partidària de l'autoabastiment. O sigui, per mi no hi ha res millor que del que nosaltres coneixem, les marques que sempre hem provat i que sempre sabem que ens van bé i en el moment on ens van bé, si és en pujades, si és en baixades, si és en un moment on podem anar a tope i si no, si anem caminant o si anem fets caldos. Llavors jo crec que tot el que és preparar nosaltres mateixos els reptes té les coses bones que ens ensenya a ser molt independents amb això, a saber com organitzar-nos. Sé que al principi pot semblar alguna cosa molt difícil de fer, però a mesura que ens anem coneixent el nostre cos, ostres, pot ser alguna cosa molt gratificant i que després fins i tot me n'adono que els nois que estic portant, nois i noies, acaben preferint carregar la motxilla una mica més i fins i tot en les curses, perquè me n'he adonat en aquestes últimes que s'ha pogut fer, que preferíem, no, Anna, fica-m'ho tot, que jo prefereixo portar-ho i no parar els avituallaments. Llavors, bueno, estem descobrint noves maneres de fer. Bueno, això és un avantatge també, perquè això permet també que et coneguis cada cop més, que no deixis res en el tintero i que tu mateix, mica en mica, a base d'anar provant, doncs et vagis... Perquè, clar, la nutrició depèn de cada persona necessita una alimentació diferent. Llavors, això també, al portar-te a ser autosuficient, doncs, això mateix, et fa portar el que realment necessites. Sí, exactament. De fet, d'aquesta manera podem optar
moltes estratègies diferents. Aquí, per exemple, fixa't el comentari que ens fa Turro90, que és que li aconsellen anar amb menys coses. Home, depèn. Si estem parlant d'una competició curta, doncs no et carregaràs la motxilla, però no una competició on tu esperis estar més de 2 hores, doncs escolta'm, carrega una mica més perquè qui no s'ha perdut a la muntanya? Albert, Déu meu, jo m'he arribat a perdre bastants minuts i sé de gent que s'ha perdut molt més, fins i tot fent rutes nosaltres de trekking, que diem, bueno, m'he perdut, ara tira enrere tota l'hora aquesta que porto caminant fins que trobi un altre cop a la senyal. Llavors, bueno, doncs són coses que no només en les competicions ens pot passar, sinó que anant per la muntanya ens pot passar i si carreguem un palet més ens serviran, ostres, doncs per solucionar aquests problemes. Llavors, què és l'important? Clar, no podem dir, bueno, doncs jo aquí m'emporto un entrepà de botifarra o no sé què. No, home, no. Hem de ser una mica conscients de què anem a fer, la intensitat a què l'anem a fer i després també què és el que el nostre cos pot digerir. Ja sabem que a més intensitat, més difícil és digerir. La sang no està a l'estómac, o sigui, la tenim en els músculs, la tenim a les cames, la tenim en els braços, la tenim en llocs diferents. Llavors, amb molta intensitat, el que hem de fer precisament és ajudar el nostre estómac, coses superfàcils de digerir, i aquí direu, bueno, gels. Vale, els gels poden ser una opció, però no seria la primera opció. Els gels podem utilitzar-ho també, però per què no provar coses també naturals? Un símil al gel són els potitos de fruita flexibles que sempre m'escoltes dir, Albert. Això és un gel, però és natural, és fruita triturada. Podem dir que som uns, també, ens agrada agafar els potitos, sí, també. De fruita, sobretot. Sempre que anem a comprar al súper, passem per la zona de criatures i agafem un d'allò perquè va bé, és fruita triturada i en un moment donat ens pot anar bé per agafar altres sucres. Exactament, i de fet hi ha tots els sabors disponibles, hi ha un munt de varietats i segur que és difícil cansar-se perquè pots optar moltes coses. Sí que és veritat que són un palet més grans perquè són més o menys d'aquest tamany que els gels, però escolta, mira, jo me'n fico a les butxaques que estan a sota d'on fiquem els bidons, jo me'n fico un damunt, un avall i un amunt i me n'hi caben 3, o sigui, és que estem parlant de que perfectament a les butxaques de sota ens en podem ficar 6. Home, 6 ens duren ben bé per unes 4 horetes si anem combinant aigua i isotònic. Però, bueno, no només es tracta de que anem amb potitos, hi ha altres coses. O sigui, podem provar, per exemple, el codony, que també és molt fàcil de digerir. Estic segura que molts de vosaltres l'utilitzeu. Però després potser no heu pensat que també podem utilitzar les terrines individuals, aquestes terrinetes individuals que hi ha en els hotels, que avui dia ho trobem a qualsevol súper, de mel, de marmelada, també n'hi ha de codony. Doncs aquestes terrines són molt pràctiques també. Problema, que els cantos a vegades tallen, ens poden tallar la malla de la motxilla. Llavors ho emboliquem en una bosseta d'aquestes d'entrepà, ens ho fiquem aquí, també és una opció. Seria això el mateix a un gel, per coses ràpides, per energia així més immediata, altes intensitats. Però després també tenim aquestes curses o reptes personals que nosaltres fem més suaus. És a dir, nosaltres podem voler anar a tope amb una cursa, però després podem dir, mira, doncs jo vull fer la Piques d'Estats. Va ser el meu repte aquest estiu, fer la Pica d'Estats. L'última vegada em vaig quedar a 200 metres, literal, o sigui, 200 metres em vaig quedar. Llavors, bueno, és una ruta més llarga que et porta tot el dia, vam estar 8 hores per pujar i baixar, doncs ens ho plantegem diferent. Segurament no seran tantes ingestes seguides, sinó més espai entre ingestes, però com que anem caminant perquè estem fent un trekking, ingestes més consistents. Aquí jugarien els 100 metres. Per què no? Si ens podem endur un entrepà. Però també podem optar per puré de patates, per arròs amb salsa de soja, arròs amb alvocat. I tot això que estic dient, encara que et sembli, no sé si tu ho has provat, però encara que a algú li pugui semblar una bogeria, tot això ho utilitzem en llarga distància, en cursa també. Però clar, en persones que et poden fer resistència. Llavors, potser descobrim aliments que després podem utilitzar. Jo crec que hi haurà un canvi en els avituallaments a partir d'ara, Albert. No sé com tu ho veus. Com creus que aniran els avituallaments? Jo ho veig igual, perquè fins que no es solucioni aquest tema de la pandèmia, doncs
penso que les curses de, si Déu vol, les de llarga distància seran totalment autosuficients, és pel tema de no poder transmetre, tocar aliments com estem acostumats fins ara, i que això farà això mateix, que molta gent hagi de descobrir un nou món, que és el de l'autosuficiència, encara que penso que la gran majoria de gent que fa, sobretot llarga distància, sí que fa entrenaments llargs i sí que potser sí que està més acostumat a portar menjar a sobre, però que altres curses més curtes, com pot ser una marató, perquè en una marató estem pensant, clar, els ultreros, pensem la marató com algo curt, no? Però clar, hi ha maratons que pots estar 8 o 10 hores si és una cursa molt tècnica. Llavors, això també comportarà que també hi hagi gent que vingui a aquest món de l'autosuficiència i de saber triar aquest tipus de menjar i anar provant. Sí, és així. Al final, jo crec que als avituallaments hi ha d'haver un canvi. No hi podran haver gran manipulació d'aliments. La persona que estigui a l'avituallament haurà de ser una persona que tingui el carnet de manipulació d'aliments. Ja no podrà ser un voluntari qualsevol que digui no, jo puc estar-hi. Després també tot el tema de que aglomeracions, perdonen els avituallaments, quantes vegades t'has trobat 40.000 corredors, bueno, no tants, però un munt de corredors allà, tots apilotonats, ¿vale? No me'n recordo quina cosa, segur que tu sí que te'n recordes, que va fer, no deixava entrar una persona a l'avituallament fins que no sortia l'anterior. No me'n recordo quina era. Això mateix, Vale, no però recordo ara quina era tampoc, però sí. És que pot ser que hi hagi cursos que vagi per aquí, sí. Precisament amb aquesta cursa jo tenia 2 o 3 noies que me la competien i em deien Anna, fixa't la norma que han ficat, jo vull fer-ho tot per al meu compte. I escolta, era una cursa relativament curta, que crec que no arribava a 30 quilòmetres, el que havia planificat, eren menys de 3 hores, però el que vam fer va ser agafar uns bidons un palet més grans i, escolta, tiramilles. O sigui, el que faríem seria portar els nostres 500 mil·lilitres de líquid per cada hora, és a dir, teníem que aconseguir un litre i poc, i d'aquesta manera podríem optar nosaltres. Llavors també les sals, tot el que és les porcions d'hidrat de carboni, tot això ho distribuïem i, escolta, endavant. Una de les coses més importants quan fem autosuficiència nosaltres mateixos és que, clar, arriba un punt en què no podem portar-ho tot nosaltres, hem de tindre una bossa de vida, una persona allà o un lloc on puguem deixar la nostra bossa de vida. Però crec que el més important és tenir-ho tot a l'abast, perquè alguna vegada m'ha passat de dir, bueno, doncs mira, em fico alguna cosa darrere la cremallera i m'ho prendré en això. Perdona, no t'ho prens, o sigui, arribes a la meta i això està allà dintre. I et queda igual. La de plàtans que jo he acabat tirant. De plàtans que al final agafes i te'ls fiques i saps que o te'ls menges amb una pujada o al final els acabes tirant. Exacte. Llavors, tot això s'ha de tindre a l'abast, s'ha de tindre davant. O sigui, així com el líquid el tenim davant i el Camelback, fixa't que al final tenim el plàstic aquest que el tenim davant. Per què? Doncs perquè no podem parar-nos. O sigui, qui ha fet les motxilles ja sap que no ens parem a treure l'ampolla d'aigua o el bidó d'aigua. Llavors, tot davant. Amb l'alimentació passa igual. I a vegades em diuen, ostres, és que amb aquesta cursa jo vull començar a mirar-me l'alimentació perquè m'he quedat buit. Clar, és que hi ha vegades que et quedes buit perquè no tens l'aliment davant i no et pares a buscar-lo. Llavors, sempre aliments davant. Clar, ja ho sé que hi ha vegades que és relativament difícil, però hi ha motxilles que tenen moltes butxaques, sobretot a la part on s'uneix l'ansa amb la motxilla. I a darrere hi ha d'haver només el material de seguretat. Això seria l'ideal. Llavors, dir que si és una ruta on nosaltres parem, perquè ens l'hem planificat nosaltres, és una competició diferent, el que podem fer sí, és tenir-ho dintre perquè sabem que pararem a mirar qualsevol cosa i llavors traurem la motxilla i ho agafarem. Però si no, tot el que tingui al nostre abast, molt millor. I fixa't que aquí un dels nois comentava que recordava la cursa, que jo també la recordo, és el que m'ha vingut a la memòria quan tu has dit d'una marató de muntanya, que hi ha maratons i maratons, hi ha maratons que en 4 hores o 3 hores les tens acabades, i jo me'n recordo de Can Franc i me'n recordo del Pablo Villalobos, que l'any que va guanyar la marató del Can Franc, la seva dona l'esperava que feia 2 hores abans, perquè li havia dit, no, jo con 6 hores termino, i va acabar
quasi 2 hores més tard. Per què? No coneixia el terreny, no sabia com era, i tot i així, fixa't, li va anar molt bé. I recordo això, de les diferències de terreny en muntanya, és al·lucinant, o sigui, com pot canviar una competició. A mi el que m'ha passat alguna vegada fent algun repte personal és que potser la motxilla la portava plena de menjar, però m'he quedat sense beguda. He fet curt de beguda i només em queda menjar. Llavors, clar, res pot substituir el que és el líquid, no? I les sals, però quin aliment podríem portar per substituir de forma momentània fins a trobar un punt d'aigua el que és per fer hidratació? Mira, quan fem els reptes personals i sabem, sempre una de les coses que hem de pensar és si podem trobar un punt d'aigua per reomplir, perquè és el que tu dius, sense menjar, pots tirar sense menjar, aniràs a un ritme inferior, potser et quedes buit, però podràs anar tirant. Però sense aigua, ojo, que les deshidratacions són molt greus. Però sempre fixa't que amb 2 bidons i el Camelback, posem que tenim un Camelback d'1,5 litres, estaríem parlant que podríem fer perfectament 5 hores de recorregut. Els que tinguin una deshidratació normal, els que tenen taxes més elevades, un palet menys. Però, serien 5 hores. Llavors, home, al llarg de 5 hores, algun punt d'aigua et pots trobar. Sí que és veritat que pot ser que sigui un estiu molt sec i no t'ho trobis. Llavors, què fem? Si ja comencem a veure que està molt sec, que el punt d'aigua que nosaltres havíem vist no hi és, que les fonts estan tancades, que en el confinament ens va passar, quan ens deixaven obrir, llavors anàvem a fer sortides i dèiem, ostres, però si les fonts estan tancades i ens quedàvem sense aigua. Llavors, hem de reduir aquesta ingesta de 500 mil·lilitres per hora, potser hem de baixar a 350, 400 per intentar allargar fins a trobar el punt d'aigua i després els aliments poden ajudar, òbviament seran tots aquests líquids, tot el que sigui hidrogel, aquí sí que substitueix una miqueta d'aigua, tot el que són els potitos que parlàvem també, però després també la fruita. I quan vas a fer un repte personal, hi ha vegades, no sé tu, però a mi em ve molt de gust, per exemple, un préssec o una poma, saps? Una fruita així. I això va molt bé. Però clar, si estàs corrent, t'acabes els bidons, t'ho acabes tot i encara et queda un bon recorregut, és una de les pitjors situacions amb les que i no hi ha aliment que pugui substituir aquesta pèrdua d'aigua que nosaltres estem tenint. Llavors, sempre crec que la consciència aquí ha de ser molt important per dir, vinga, va, aquest és el recorregut, sé que aquí o aquí trobaré un punt d'aigua. I si no, alguna vegada m'he acabat arriscant i tot i veure vaques per allà, he acabat agafant aigua del riu, que ara sí, amb les pastilles potabilitzadores és molt fàcil i és poc probable que et passi res. Però al final, quan tens set, t'acabes bevent sigui on sigui. Un altre dubte que et volia comentar arran d'això, fa un parell d'anys vaig anar a fer el Camí de Cavalls a Menorca i Menorca té una particularitat que, clar, el dia de la prova, molts dels que estan aquí potser sí que han anat al mes de maig a fer la cursa, però Menorca, fora de temporada, és una illa deserta. Llavors, què passava? Que vaig anar a fer el Camí de Cavalls de forma autosuficient i no hi ha fonts. Llavors, no hi ha fonts, no està preparada la illa perquè no hi ha fonts durant tot el Camí de Cavalls, no hi ha res obert, només tens mar i clar, tot t'ho has de portar a sobre. Llavors, és un problema bastant important. Jo, de fet, em vaig comunicar amb les autoritats de Menorca, vaig estar parlant amb l'organitzador de Camí de Cavalls i a veure com ho podríem fer per aquestes rutes que no estan preparades per això mateix, per fer-les en diverses etapes i pot passar això mateix. Ara et poso l'exemple de Menorca, però passa això que dius, un estiu molt sec, que no ho tinguis previst i que et quedis sense aigua. Llavors és un problema. I, clar, no saps al final com gestionar-ho, no? Sí, no, Albert, mira, m'acabes de recordar, saps que jo vaig tenir una experiència molt similar a Camí de Cavalls també? Vaig anar a fer-ho aquest any, no, l'any passat,
al Nadal, vale? Jo cap d'any ho vaig passar fent el camí de cavalls amb unes ampolles als peus, que quasi era tot el peu una ampolla, perquè també el terreny és molt especial, el terreny de Menorca. I me'n recordo que m'he trobat amb el mateix, comptant que hi haurien establiments oberts perquè vas passant per un munt de llocs de costa i que no hi havia... Però està tot tancat. Sí, llavors me'n recordo... Llavors és un problema, llavors... Jo la meva solució, jo no sé, ara parlarem de la teva, però la meva va ser saltar a la valla d'una casa que estava sense ningú i enxufar-me l'aigua d'una manguera. Perquè és que no hi havia res més. Llavors, clar, me la vaig jugar perquè vaig dir, ostres, és que, clar, anava deshidratat ja, però és que portava moltes hores sense aigua. I mira que ho sabia i havia carregat aigua, però clar, dic, a les males, doncs és això, en un moment descomptat, doncs mira, al final l'agafes d'on sigui, no? No sé, tu com ho vas solucionar? A l'hora de veure si... Jo vaig tenir que desviar-me prop de 10 quilòmetres per trobar un punt on havia gent i poder comprar aigua i omplir. Sí, sí. I després ja com vaig arribar, que arribava a Ciutadella, que vaig arribar a les 10 de la nit, recordo que vaig arribar per 5 minuts a un súper també, que també anava ja fotuda d'aigua, i vaig poder comprar també aigua i menjar per aquell dia. Però és veritat, o sigui, hi ha llocs que hi ha rutes xulíssimes, però no estan preparades perquè són rutes turístiques. I això és un problema, això és un problema que hauria de mirar. Perquè, bueno, la solució, sí, portar més aigua, portar un camelback més gran, bidons a davant més grans, que ara ja n'hi ha de 750, i després fins i tot una botella més. Llavors, bueno, són estratègies, però clar, tot això ho hauríem de saber abans i hi ha vegades que ens hi trobem i ens ho esperem. Després pensem en allò. És el mateix per preparar un repte com aquest en diverses etapes? L'alimentació, clar, no és el mateix que fer un repte potser un dia. Com faríem l'organització d'una alimentació per etapes? En aquest cas. Bueno, mira, per etapes, el que m'agrada molt fer és, mentre s'està entrenant, que normalment això ho fas com a mínim 6 mesos abans, i dius, mira, vull fer això, començo a preparar l'entrenament. El que es fa és, l'entrenador normalment et farà entrenar amb fatiga per simular una miqueta les etapes. Llavors et farà entrenar una tirada llarga un dia i el següent dia també. Llavors, aprofitaríem tots aquests entrenos per anar provant quins aliments toleres millor els primers dies i quins aliments toleres millor els segons, perquè normalment varia molt. I a mesura que es va allargant les etapes, encara és pitjor, perquè les últimes etapes són les pitjors, són on estàs ja fet caldo. Llavors, tot això s'ha d'anar provant i sobretot aquestes setmanes de més intensitat d'entrenaments, que és quan puja la curva d'entrenaments i de volum, tot això també provar-ho. Clar, s'ha de tindre una comunicació gairebé constant, sobretot quan s'està tastant tot això. Però llavors et serveix molt bé perquè durant les etapes normalment s'acostuma a clavar bastant. Ja saps que hi ha coses que se'ns poden escapar, però normalment acostumem a clavar bastant. Llavors, què és important? Clar, una cursa d'un dia, tu acabes i jo normalment dic, bueno, recupereu bé, mengeu i el sopar o el dinar, en funció de com vegi jo l'esportista, dic, bueno, aquest sopar o dinar lliure o el dia següent lliure, mengeu el que vulgueu, que aquest dia no em preocupa, Però amb etapes no. O sigui, a veure, etapes, tu acabes, el dia següent una altra, l'altra una altra, i ojo, que has de recuperar-te. Llavors, clar, has de fer una sobreingesta per aconseguir recuperar tota la glucosa que tu has perdut en aquella etapa per tenir energia per la següent. Què passa? Us ficaré un exemple. Hi ha vegades que és impossible ingerir tot el que nosaltres consumim. Amb una cursa de 8 hores, ostres, podem arribar a consumir 6.000 calories, 7.000 calories, i l'estómac, a vegades, si no està acostumat, potser en recuperem 5.000, el que arribi a 6.000, ojo, que l'aplaudeixo. A mesura que es van allargant les etapes, cada cop ets capaç d'ingerir menys, perquè l'estómac està fet caldo. Llavors, tenim un dèficit diari i un dèficit acumulat. L'última etapa estarem fets caldos, però fets caldos físicament, psicològicament i alimentàriament. Però, bueno, podem estar més o menys fet caldos. Llavors, si nosaltres ho preparem bé,
veiem què és el que ens va bé cada dia, veiem què és el que ens serveix per recuperar. Amb una cursa per etapes sí que normalment es suplementa per ajudar a recuperar més ràpid el cos. Vale? Llavors, fixa't que és molt més complicat que amb una cursa d'un dia. Una cursa d'un dia es pot dir, encara que sigui una ultra, encara que sigui un ultra trail de Montblanc, pues, bueno, es recupera relativament fàcil. Però una cursa per etapes no és tan fàcil, no? No. Bueno, no sé si aquí a la sala hi ha algú que vulgui preguntar, té algun dubte sobre el que hem estat parlant amb l'Anna. Veig aquí que hi ha un tal Nil Boscovich. Bueno, aquest Nil, si no el coneixeu, és un nano que és un nano molt jovenet, que l'haureu vist en alguna foto en el repte que va fer el Pau Capell l'última vegada a UTMB. És un noi que li agrada, el seu ídol és el Pau Capell. I és un nano que té, em sembla que té ara, Nil, em sembla que tens 12 o 13 anys. I el seu ídol és el Pau Capell. I se'n va anar directe a veure'l allà a Chamonix, el repte que va fer per intentar baixar les 20 hores. O sigui que des d'aquí, Nil, molt bé, ens traiem el barret. A veure, el Turro diu, menjar en pujada, en pla o de baixada? Què se'ns atraganta o en què se senta més bé el menjar? Perquè normalment quan arribem a un avituallament sempre agafem, els que anem una mica més en pressa, doncs agafem el menjar i anem a l'igual caminant o corrent amb el menjar. Què paeix millor el cos, en pujada, en pla o en baixada? Mira, depèn de nosaltres, perquè hi ha esportistes que són molt forts en baixada. Llavors, si tu menges a dalt de tot i després t'espera una baixada on tu apretaràs, les pulsacions seran elevades, no podràs digerir bé i potser tens algun tipus de retorn. Llavors, si per contra ets d'aquestes persones que té unes cames fortes, uns bessons forts, quàdriceps forts i ets dels que va fora en pujada, si tu menges en pujada també t'ofegaràs. Llavors, hem de veure una miqueta com som nosaltres. Si tu ets un esportista que les pujades s'ho pren més en calma i veus que les pulsacions no són tan elevades, que et relaxes, que és com un moment de relaxació, millor en pujada. Si per contra les baixades no són el teu, llavors quasi millor menja les baixades. Però a vegades no sempre podem dir ara és una pujada i ara menjo, ara baixada, ara menjo. No, hi ha vegades que hi ha una pujada que potser et dura 1 hora i mitja. Llavors, si ets d'aquestes persones que li costa menjar en pujada perquè vas molt intens, has de buscar coses fàcils, coses ràpides, que diguis, bueno, ja. O fins i tot, carregar un palet més la isotònica en aquests moments, en vez de ficar la dosis, ficar una dosi mitja, que pujaràs la quantitat d'hidrats i d'aquesta manera podràs ingerir més quantitat d'hidrats sense necessitat de menjar. Amb una baixada, normalment les baixades, com que les fan més ràpid que no pas les pujades, normalment això no passa. Però sí que és veritat que dintre del que puguem, l'ideal seria intentar menjar en pla, a no ser que sigui un pla o una pista, llavors vagi superintens. Us hi fixeu que al final és segons la intensitat a la que tu vagis. Però hi ha moments estratègics. Si nosaltres, per exemple, sabem que hi ha una paret d'aquí una hora, llavors el que faríem és intentar arribar amb tota l'energia possible i segurament suplementar amb cafeïna perquè ens faci efecte al cap d'aquesta hora i puguem fer la pujada bé. Llavors s'ha de calcular quan tardes tu a fer la pujada, quan tardes tu a fer el tram de pla que ve després o la baixada i també el temps que estaràs en els avituallaments o en l'assistència si és un repte teu personal. I a partir d'aquí anar jugant. O sigui, és molt individual aquest tipus d'alimentació. El Marc ens diu que gràcies per parlar sobre la deshidratació i si afecta a l'hora de deshidratar-te, si cal deixar de menjar, per si afecta a l'hora de deshidratar-te més. Ingerir més menjar que de líquid, si és millor deixar de menjar a l'hora de deshidratar-te, en aquest cas. Home, Marc, pensa una cosa, que al final els aliments, per poc que sigui, sempre portaran una porció d'aigua. Per tant, si ja estàs deshidratat, no ho empitjoris més deixant de prendre hidrats de carboni. Potser, clar, arribarà un moment en què si no tens massa hidratació en el cos, no ho podràs digerir bé. Això també s'ha de saber. Quan notis saturació estomacal perquè estàs deshidratat i que veus que se t'ha quedat tot a l'estómac, llavors
fes un stop i digues, bueno, fins que no passi i noti l'estómac i ja lleuger un altre cop que tingui gana, no tornaré a donar-li, però si veus que el teu cos, tot i no portar aigua perquè se t'acaba d'acabar, et demana menjar, menja. Vale? No et preocupis que ja ho notaràs tu quan el teu cos et digui fins aquí, perquè hi ha aquesta saturació i dius, ja, no, prou, si menjo més, a l'igual vomito, vale? No és la intenció. Bueno, no sé si hi ha alguna altra consulta. Una de les coses que jo vaig aprendre molt a l'hora de fer llarga distància és que a l'estar tantes hores, una de les manies que tenia era sempre ficar-me uns plats enormes de pasta a l'hora d'arribar a l'avituallament. Fins que vaig aprendre que no cal. No cal. Llavors, clar, sorties de l'avituallament embotit i costava, no? Després costa tornar a arrencar, i sobretot de nit, perquè el cos suposo que es relaxa i si encara li aportes més menjar, més aixafat et quedes, no? Llavors, quina és la manera més prudent d'avituallar-te amb llarga distància? Cal menjar tota aquesta ingesta d'hidrats de carboni a cada avituallament? O quina és la manera més correcta a l'hora de fer l'avituallament? Mira, si nosaltres pensem en un perfil de llarga distància, no sé, per exemple, 100 quilòmetres. Normalment hi haurà dos avituallaments molt complets, sempre al quilòmetre 33 i al 66. Normalment intenta coincidir dintre del que pugui per partir la cursa en 3. Llavors hem de veure també una altra cosa. On t'ha ficat l'organització aquest avituallament? Perquè si després d'un avituallament molt complet veu una pujada molt forta o una baixada molt corrible, què passarà? Que nosaltres sortirem de l'avituallament a tope i el nostre cos, si ja hem menjat massa, ens dirà, la sang als músculs, deixem d'irrigar sang a l'estómac, deixarem de fer la digestió i és quan ens ve tots els problemes intestinals que poden acabar amb vòmit, amb diarrea o amb talls de digestió. Llavors, això ho hem de tenir en compte. Mirem on està, perquè pot ser que a vegades no pensem en aquesta possibilitat, podem endur-nos el tàper, que a vegades ho posen en un tàper de pasta, per prendre-ho més enllà, quan s'acabi aquesta pujada forta o aquesta baixada molt intensa. Si això no és possible, després, clar que sí que podem prendre el plat de pasta o no. Si després hi ha un tram que és corrible, que el farem suau, que sabem que tardarem uns 30 minuts o així a tornar a agafar el ritme i sabem que baixarem una miqueta aquesta intensitat, per què no prendre un plat de pasta, un plat d'arròs, una patata, boniato, per què no? Ens aportarà molta quantitat d'hidrats de carboni i per mi és positiu, El que passa sempre amb la quantitat justa. El que no pot ser és que arribem amb tanta gana que ens embotim tots aquests hidrats. És que és el que passa, clar. Clar, i això... A l'hora de traslladar-ho també amb reptes personals, no? Perquè a vegades és això, que fas, no sé, a mig camí t'entra una falera de menjar, i és també el saber administrar-te durant tot el teu repte personal, tot aquest menjar que portes, perquè pot passar que diguis, ostres, mira, avui m'he calculat aquestes calories, però clar, quan estic a la meitat del meu repte personal necessito menjo més del que igual hauria de menjar i després em quedo sense menjar per després el que queda de camí, no? També és important. Exacte. El que pot passar és això mateix que estàs dient. O sigui, nosaltres normalment quan arribem amb molta gana a un punt vol dir que alguna cosa ha passat al tram anterior. Hem reduït la ingesta, a vegades ens n'oblidem, o sigui, és que fins i tot a mi em passa que m'he oblidat, vaig tan còmode corrent i vaig tan distreta veient el paisatge, jo que maco tot, que al final t'oblides alguna ingesta i acabes dient, ostres, ara he arribat amb massa gana. Llavors, hem de tenir en compte una cosa que a vegades no tots els esportistes són conscients de la importància que té, que és la quantitat màxima d'hidrats de carboni que ets capaç de digerir tu en una hora. Llavors, mira, hi ha esportistes, sobretot dones que són més petitetes, una massa muscular més reduïda, que, ojo, dona-los 40-45 grams d'hidrats de carboni per hora
i no pugis, perquè no són capaces de digerir-ho. Si et passes, a l'igual, la següent hora estàs repetint amb l'estómac ple, sensació de pesadesa, fins i tot amb alguna molèstia intestinal. Llavors, clar, pensa que 40-45 grams d'hidrats és menys del que et dona una isotònica en una ració. És a dir, aquestes noies bevent 500 mil·lilitres d'isotònica per hora en tenen suficient. En canvi, hi ha altres esportistes, sobretot aquests homes més corpulents, més massa muscular, que són capaços de tolerar més quantitat d'aquests hidrats de carboni. Jo he arribat a veure esportistes que hem anat creixent, perquè l'interessant és que ensenyem al cos que cada cop sigui capaç de digerir més hidrats de carboni, perquè s'ha vist que augmenta el rendiment i augmenta les bones sensacions que té l'esportista. Llavors, aquest treball l'hem anat fent i, per exemple, ja que has dit l'ídol del Nil, el Pau, el Pau és capaç de tolerar ingestes d'hidrats molt elevades, de les més elevades que hi ha en la literatura científica, de 90-120 grams d'hidrats de carboni. Ojo, és una barbaritat. Si això de bones a primeres, qualsevol dels altres mortals ho intentem, sense haver fet una pauta progressiva, segurament el nostre estómac dirà fins aquí. I et passarà com et va passar a tu la pasta, que diràs no puc menjar res més en 2 hores, perquè a l'estómac s'ha d'anar acostumant. Si ens passa, no passa res, no patim. El que hem de fer és assegurar la hidratació, perquè amb l'aigua ajudarem també a que tot això es digereixi abans i després també a captar millor la glucosa, que la glucosa necessita aigua per absorbir-se. I després també anar jugant amb aquests hidrats, que ens estem saturats, però ja quan el nostre cos ens digui que ja s'ha alleugerit i tornem a tenir gana, tornem a menjar, perquè això ens pot passar amb un repte personal sobretot, perquè a vegades no controlem tant les ingestes, però amb una cursa també. I mira que amb una cursa sempre anem tot molt pautat, però també pot passar i val la pena conèixer-ho. Les dues últimes. Ens diu el Turro un altre cop, el tema pastilles de sal. Em recomanen que cada hora em prengui perquè sóc una persona que suo molt. A llarga distància, 70 quilòmetres, millor fer cada 45 minuts. Si estàs d'acord, suposo que pregunta si estàs d'acord amb aquesta ingesta, amb aquesta quantitat. Bueno, més que les sals, el que aquí hauries de veure és quina quantitat de sodi porta aquestes sals. Perquè he vist píldores de sals que porten 50 mil·lígrams de sodi i hi ha píldores de sals que en porten 325, com és el cas, que és la més elevada que he vist fins al moment, és el cas de la Crown Nutrition, que són unes píldores amb molt de sodi. Llavors aquestes rehidraten més que no pas d'altres. Altres píldores, com per exemple el pot vermell de 226, són uns 200 mil·lígrams de sodi, Salstix són 210, llavors, què és el normal? Normalment, la major part de píldores són uns 200. Tu has de tenir en compte que per hora has d'assegurar 450 mil·lígrams de sodi. I a l'estiu, augmentar-ho, o sigui, al màxim són 1.150 mil·lígrams de sodi. Imagina't si tens marge. No crec que arribis a superar mai aquest marge. Si no, ho notaràs ràpid, perquè normalment, a no ser que tinguis sempre les mans avall, però si estàs corrent bé, que aixeques bé les mans, si et passes de sodi se t'inflen els dits. Llavors, és un mecanisme per veure-ho. Sempre que corris bé, que hi ha qui corre amb les mans avall, llavors directament és que se t'inflama perquè no hi ha mobilitat. Però tingues en compte, no crec que et passis de sals. Jo a l'estiu, en competicions molt exigents, amb molta calor, molta humitat, arribo a donar salts cada 20 minuts, fins i tot, al migdia. I després cada mitja hora, a l'hivern potser sí cada 45 minuts, però depèn de la dosi i depèn del que vulguis fer i la franja horària a la que ho fem. I, per acabar, el Jordi Vila ens pregunta si és bo menjar sushi com a avituallament. S'ha posat molt de moda el tema del sushi, si és bo prendre aquest. El sushi, doncs mira, el sushi, si li treus l'alga, perquè l'alga té molta fibra i és més difícil de digerir, doncs no hi ha cap problema. Ara, ojo, el peix cru tampoc, Jo potser et recomanaria sushi d'aguacate, o d'alguna verdureta així que sigui més tova, més fàcil de digerir, perquè no, arròs,
compactat, no fa falta que sigui sushi. Per exemple, arròs, fem boletes d'arròs, li afegim una miqueta de sal o salsa de soja i queda boníssim, vale? Unes virutes de pernil també. Llavors fem boletes i això és fantàstic, vale? Llavors, que vols utilitzar sushi? Alguns dels meus nois ho han fet, però sempre els dic, traieu l'alga, perquè l'alga és difícil de digerir. Vale? Però sempre això, i evitant tot el que sigui el peix cru, de verduretes, d'aguacate, és fantàstic. Sí, és que al final no hi ha límits, sempre i quan a nosaltres ens senti bé i ho puguem provar amb anterioritat. Molt bé, doncs res, moltes gràcies. Estaríem aquí tota la nit perquè segurament tots tenim moltes consultes. Podeu enviar-li les consultes a NutriExpert, on treballa l'Anna. Després, mensualment, l'Anna ens fa articles a Ultres Catalunya, o sigui que també podem gaudir i aprofitar-nos de la seva sapiència en quant a nutrició. I, bueno, res, moltes gràcies per haver compartit aquesta estona amb nosaltres i, bueno, a veure si abans de final d'any podem tornar a fer curses per muntanya, Déu vulgui, i puguem posar en pràctica totes aquestes recomanacions que ens fas. Esperem que sí, Albert, i si almenys les curses no poden ser, doncs que no falti la motivació, els reptes que ens fiquem i que el cap no deixi mai de treballar i que no ens permeti desmotivar-nos, que no val la pena. Això mateix. I per això, abans de marxar, us recordem, diumenge a les 8 tindrem a Pau Capell fent un directe amb nosaltres que ens vol explicar un repte que té entre mans i ens ho vol explicar. Així que, Anna, t'esperem també en el directe del Pau el proper diumenge. No ens ho perdrem. Moltes gràcies. De res, cuida't. Adéu a tothom.